aquí, al cim de la Morrena, aquí a Port del Comte. Intentarem fer un vol cap a Sant Llorenç de Morunys, a veure què tal va aquesta vela. Tenim allà les vistes de Montserrat, la brisa idònia. Esperem que puguem enlairar. Acabo de despegar, vaig cap a Sant Llorenç de Morunys. Sant Llorenç de Morunys, vale? Aleshores feu el que més us vingui, o bé recolliu tot, o bé em veu buscar la licenda, o bé veniu a buscar vosaltres, depèn de... Encara no hem arribat i encara no hem arribat. Nosaltres hem arribat a la ciutat i hem arribat a la ciutat.
l'Hisenda ha acabat, si l'Hisenda ha acabat, contacta amb ella i digue-li que baixi a Sant Llorenç de Morunys a buscar-la, ok? Vale, quan aterri ja la trucaré jo.